Avui a la butaca parlem d'esport i per fer-ho ens acompanya una gimnasta olímpica, rubinenca, l'Elisabet Valle. Hola, Elisabet. Què tal? L'Elisabet has participat a les Olimpiades. Les Olimpiades, què va significar per tu? Què és per un esportista? Jo crec que per qualsevol esportista les Olimpiades és la culminació del teu esport. És el màxim on pots arribar a competir. No hi ha molts rubinencs o rubinenques que hagin participat en Olimpiades. Ara tenim els casos últims de les waterpolistes rubinenques, però com a rubinenca, quina sensació tens de participar? Jo estic molt orgullosa, i no només com a rubinenca, com a esportista, com a persona, no? Com a tot, donar valor a el que fas i has fet i t'has dedicat tota la vida. I esportistes olímpics, Déu-n'hi-do, per ser un poble, una ciutat. I com et vas iniciar tu en el món de l'esport? Perquè això, per arribar on has arribat, has de començar de molt joveneta, no? Molt joveneta. Vaig començar amb 6 anys. Vaig començar com a extraescolar aquí a Rubí, al 3 Salter, i hi havia judo i gimnàstica. Judo em feia vergonya perquè anaven els nois, gimnàstica com a nena, gimnàstica. Després els meus pares van veure que m'agradava i em van apuntar al GAER, aquí de Rubí. I del GAER ja selecció catalana, la Foixarda ja a Montjuïc, i de la Foixarda a Madrid, i a la selecció espanyola. I la dedicació o l'esforç tant teu com de la família hauria de ser extraordinari, no? Una persona que apunta tan alt. És molt important. Jo crec que és el més important quan comences. L'apoyo de la família, el sacrifici dels pares, perquè és que no hi ha més. És el sacrifici de l'atleta, de la persona que fa l'esport, però sobretot dels pares, que t'acompanyen matins, t'aixequen a les 6 del matí. I a l'esport, com a tal, creus que t'ha ajudat a la teva vida en qüestions de valors, de relació amb els altres, amb l'esforç que deies, amb el sacrifici? Sí. Ara ho recalquem, mira, soc entrenadora i ho recalquem molt. Els valors que dona l'esport és que s'han perdut molt. L'esforç, el sacrifici, aixecar-te cada dia, el caure i tornar a aixecar-te, s'han perdut. I això ho recalquem molt al gimnàs, allà. I els pares, moltes vegades, què busquen? Que els seus fills, els nostres fills, tinguin aquests valors, els adquireixin, etc. O hi ha pares que es focalitzen que els seus fills arribin a metes que arriben molts pocs? Tu com ho veus com a entrenadora? Hi ha de tot. I què els hi diries? Els pares que es focalitzen a l'elit, això, que la vida és dels seus fills. Que cada cop, per experiència que tinc, cada cop que els pares focalitzen les seves frustracions en els fills, la cosa no funciona, mai funciona, mai. Els pares que potser no estan pendents dels seus fills, que no poden acompanyar-lo, que potser això, que deixen més que apoyen el seu fill, perquè mai se sap a la vida. Si no hagués sigut així, no hagués arribat a res jo. Jo tinc claríssim que gràcies als meus pares, que em van apoyar tot, vaig arribar on vaig arribar. I perquè tu tenies unes condicions molt especials per arribar, que no tots els nanos arriben. O sigui, hi ha molts més nanos, infinitat més, que l'esport els hi serveix després per desenvolupar-se a la vida que realment per arribar a les fites que has arribat tu. Sí, a les meves Olimpiades, i a cada una, ara ja són 4 gimnastes de tot l'estat que van a les Olimpiades. A la meva època eren 6, 5, una reserva. 6 gimnastes durant 4 anys que estan treballant, o 8, depèn, que estan treballant per arribar a unes Olimpiades. Hòstia, quin mèrit, no? De tot l'estat, 6 i tu una d'elles, quina passada. I després, o sigui, has estat a dalt de tot, no? Has estat en campionats, has guanyat diploma olímpic, has estat quart del món, etc. Quan acaba tot això, l'Elisabet, l'Eli, què fa amb la vida? Torna a començar. És un període psicològic molt complicat. Ara hi ha associacions esportistes que deixen l'esport, ara hi ha moltes més ajudes, de veritat, i moltes més ajudes també universitàries, de tot, hi ha molta més ajuda de tot. En la meva època no n'hi havia tanta. Llavors, què fas? Tornar a començar de zero. És molt complicat, molt difícil, perquè tu estàs en el millor, et tracten com la millor i tu saps que és la millor. I quan deixes això ja no ets res. Aquesta és la mentalitat que tens.
gràcies a l'apoyo de la família i a tot, tornes, perquè tens els valors, tens tot el que t'ha ensenyat el teu esport, no? Llavors tornes i segueixes lluitant i segueixes fent i te dediques a el que t'agrada. Clar, llavors el que deies, no? De copets a l'esquena i de felicitacions, no? D'acompanyar-te d'arreu, de cop i volta això s'acaba. I ara, què estàs fent a la teva vida llavors? Com vas reorientar, no? Després d'arribar al punt més alt? Sí. Doncs jo quan estava ja a la selecció espanyola, jo no estudiava, llavors només arribar, això ma germana ràpidament un dia em va anar a l'institut, aquí a l'IES, al Bullidor, i em va dir, la meva germana, ve aquí ja, demà ve. I quants anys tenies llavors? Llavors tenia 20 anys. 20 anys. I havies deixat els estudis tot i t'havies de tornar a començar, no? Sí, perquè jo entrenava 8 hores al dia, 7 dies a la setmana. I llavors com es reorienta la teva vida? Què vas estudiar i... Vaig estudiar, vaig acabar i vaig veure que allò no m'omplia. A més, jo tenia una mentalitat molt més madura. De la vida en si, no tan madura, era molt innocent. Però coses importants a la vida, com enfocar-me a el que vull, això sí que era molt més madur que els joves d'aquella, bueno, de la meva època. Sí. Llavors vaig dir, no, jo vull treballar, a mi m'agrada l'esport, m'agrada fer gimnàstica, és el que més m'agrada al món. I sí, soc entrenadora, em vaig treure els títols, vaig tenir que treure tots els títols, vaig tenir que treure tot per ser entrenadora, una cosa que m'havia dedicat des dels 6 anys fins als 20 com a gimnasta, i ara ja com a entrenadora, però vaig tenir que fer-ho igual que una persona normal. És una vida de gimnasta i serà així fins que un dia diguis prou perquè et jubilis o el que sigui, no? Però dona la sensació que al final és el teu esport i el deus estimar amb bogeria, no? És el que més m'agrada, jo ho tinc claríssim, des de sempre. Soc de les poques, perquè normalment quan has acabat això, totes les nenes acaben fan la seva carrera, les meves companyes d'Olimpiades, totes han fet la seva carrera i se dediquen, només me dedico jo, a entrenadora, però jo tinc vocació, m'encanten els nens, m'encanta formar-los, és com ser un professor, soc una mama al cap i a la fi, perquè comença amb 5 anyets i ara aquestes nenes de 5 anyets tenen 17. Els he ensenyat de tot el que hi ha dintre. Passen 5 hores amb mi dintre d'un gimnàs cada dia. Molt bé, doncs gràcies per aquests minuts que ens has regalat. Realment és superinteressant la vida que has tingut i et desitgem que segueixis gaudint d'allò que fas i gràcies per com ets també i el que transmets. Moltes gràcies, quantes puretes. Ens veiem a la propera butaca. Gràcies, Eli. Gràcies a tu.